Porto el casal des que tenia 3 anys fins ara, que tinc 17. Tinc 2 germans, llavors la meva mare i el meu pare estaven treballant i també necessitaven que ens quedéssim amb algú. Tenir un espai on poder deixar els teus fills perquè es juguin, facin els deures i tot això, doncs també a la meva mare i a la meva família li donava una tranquil·litat que potser deixant-nos a casa que el meu germà ens cuidés, doncs potser no seria la mateixa. Em van fer fora del meu pis perquè ja no podíem arribar al preu de lloguer que ens demanàvem, que era ja molt alt, fins que vam tornar a casa de la meva àvia. He hagut de mudar-me unes 6 vegades o 7 per tot Barcelona. Jo quan sabia que, per exemple, hi havia uns mesos que no podíem pagar, doncs sí que em notava que estava molt nerviosa a l'escola, al casal, a casa també. I això m'afecta a mi i afectaria a qualsevol persona perquè et poses molt tens, em barallava també amb els monitors o amb els professors i també amb els meus companys de classe i sempre volia sortir al carrer, o sigui, que em donés l'aire i no volia estar tancada a les classes, ni al casal, ni anar. És un fet que fa que les famílies no es senten segures. El tema de l'habitatge actualment està fatal i que és un tema importantíssim que s'hauria de tractar més. T'escolten, sempre que et veuen una mica trist, et pregunten què tal ha anat a casa, què tal ha anat l'examen, què tal tot. Si veuen que necessites parlar, doncs vas a un espai més tranquil i li dius tot el que et passa. Hi havia monitors i professors que feien de voluntaris a les tardes per fer diferents matèries i també gràcies a ells vaig treure bones notes en algunes assignatures, vaig poder superar moltes coses que no entenia i gràcies a ells, tarda i tarda, ajudant-me amb els exercicis, podia superar, perquè també, a part del suport escolar, el suport emocional de no et rendeixis, segueix, que pots, doncs també t'ajuda a superar l'ESO, a superar el batxillerat o la universitat. Vaig parlar amb la monitora que més em coneixia, amb la Laia, i li vaig dir que no podia fer batxillerat perquè no podia pagar-ho i em van dir que parlaria amb fundacions, amb beques, per poder explicar la meva situació i llavors, fent com un procés de papers i tot això, em van donar una beca que em cobreix tot el batxillerat fins tota la universitat. Quan em van dir que podia accedir a la universitat, ja sí que em vaig treure una preocupació molt gran. Vull estudiar art i disseny i tot això.